azul, ay mi amor, ay mi amor. Que es rojo, dices tú, ay mi amor, ay mi amor. Hola, benvinguts al programa Viatgem per les llengües de l'escola, de la veu de l'IA. Som els alumnes de 5è B. Hola, bienvenidos al programa Viajamos por las lenguas de la escuela de la voz de l'IE. Somos los alumnos de quinto B. Nosaltres explicarem el nostre país, Mèxic. Primer començarem explicant la descripció del país. Després seguim amb la llengua, l'escola, tradicions, cançons i la comiat. Esperem que us agradi molt el país de Mèxic i que apreneu coses que no sabíeu. Els que hem elaborat el programa som en Roger, la Manar, la Blanca, en Ferran i jo mateixa, la Vinyet. Mèxic és un país de l'Amèrica del Nord i la seva capital és Ciutat de Mèxic. A Mèxic es parla el mexicà, que és un espanyol diferent, però també es parlen moltes altres llengües indígenes que provenen dels maies i els asteques. Alguns monuments importants són les ruïnes asteques de Teotihuacan, on hi ha la piràmide més gran del món. És que del sol i també la de la lluna. La plaça de construcció, que és la segona més gran del món. La bandera té el color verd, blanc i vermell. El verd simbolitza l'esperança de la població, el blanc és la unitat i el vermell és la sang dels herois nacionals. L'àliga grossa enmig agafant una serp sobre un cactus. A Mèxic es va inventar una beguda alcohòlica que és super reconeguda pel món. El tequila és una beguda molt forta que es beu amb sal i llimona. El mariachi és un gènere de música de Mèxic. Els mariachis porten vestits peculiars amb molta decoració, amb un barret molt característic al cap. Ai, ai, ai! La festa sigui bonita, toda llena de alegria. Tenim la sort de poder tenir en Ferran, que té família mexicana, i podem escoltar alguns àudios explicant-nos coses. El primer que escoltarem és en Patricio parlant sobre el menjar. Les voy a platicar un poco sobre lo que acostumbramos comer en México en mi casa a la hora de la comida. Comenzamos comiendo una sopa de verduras o una sopa de pasta o arroz. Luego, de plato fuerte, comemos o un guisado, o carne, o pollo, o pescado, con salsa. També ens ha parlat sobre la seva rutina diària. Escoltem-lo. Hola, soy Patricio, soy de México y tengo 11 años. Les quiero platicar un poquito sobre mi rutina diaria. Entre semana me paro temprano y desayuno un huevo con jamón o cereal. Voy a la escuela y cuando regreso en la tarde, como. Después de comer, me voy a mi entrenamiento de fútbol. Normalmente, cuando regreso, me pongo a jugar videojuegos con mis amigos un rato, luego me voy a bañar, ceno, me lavo los dientes y me voy a dormir. En los fines de semana, tengo partidos de fútbol en la tarde. Después de mis partidos de fútbol, llego a mi casa y como. Ya después de comer, los sábados, nos quedamos en mi casa y acostumbramos a ver películas. Los domingos acostumbramos salir a algún lugar a comer afuera y normalmente también podemos ir al cine, a un lugar de entretenimiento o otra actividad afuera. Que interessant el que ens explica i que guai poder sentir l'espanyol d'un altre país. Saludos, cuídense. Gràcies, Patricio, per la teva col·laboració amb el nostre programa. Seguim. Oh.
Els menjars tradicionals de Mèxic són huarache, sopa de pozole, nachos i chiles, guacamole, tacos de cochinita, pibil, frijoles charros. També ceviche amb peix, huevos rancheros con guacamole, enchilada, tacos de guacamole. Segur que molts menjars aquests els heu provat en algun restaurant d'aquí, perquè la cuina mexicana és molt reconeguda internacionalment. Una altra cosa interessant de Mèxic és que el menjar normalment compta picant. El picant és un aliment imprescindible. És una de les coses que el defineix com a país. Hi ha una gran varietat de picants i salses. Una de les més conegudes és la Valentina, que la pots trobar per tot el territori mexicà. Te tengo en mis manos la vieja carta que hace 10 años. Ara us presentem algunes cançons de Mèxic. Primer us ensenyarem cançons de mariachi. Alguns músics coneguts són Lucha Reyes, Jorge Negrete, Antonio Aguilar, Pedro Infante i Cuco Sánchez. Us deixem amb una cançó de l'Antonio Aguilar. L'Antonio Aguilar va ser un dels grans artistes mexicans amb la música mariachi. A part de la música, també hi ha tradicions molt importants, com Dia de Muertos, Dia de Reyes i Dia de la Candelaria. També aniversari del Dia de la Independència, Guadalajara, Valores de Papantla. Fins aquí el programa de Mèxic. Hasta aquí el programa de México. Esperem que hagueu escoltat i hagueu après moltes coses. Esperamos que hayáis escuchado y que este pare de este programa. Adiós a tots i esperem que us hagi agradat. Adiós a todos, esperamos que os haya gustado la voz de Lié. Mucho, adiós. ¡Viva México, cabrones!